Hola a tothom, molt bon dia. Avui hem vingut a fer el Puig de Sant Miquel. El Puig de Sant Miquel, 734 metres, i que es troba a la Serra de Malloles, també coneguda com a Serra de Rubió per al municipi de Rubió. Aquí sota veiem a la banda nord-oest del cim el poble al qual pertany. Una vista magnífica a tots els seus 360 graus des d'aquesta serra i des del Puig, que és un dels cims essencials de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya. Aquí sota es pot veure l'ermita de Sant Pere d'Ardesa i en algun punt entre aquesta ermita i el Puig hi havia l'antic castell d'Ardesa, del qual no s'ha trobat la ubicació exacta. I a tota la banda de llevant hi trobem el que és el parc eòlic de la Serra de Rubió, i amb aquesta banda d'aquí, magnífic, imponent, com sempre, hi trobem Montserrat. El Puig de Sant Miquel és una ruta molt fàcil de fer, trieu l'origen que trieu. I us la recomano. Puig de Sant Miquel, a la comarca de l'Anoia.